Bona tarda. Bienvenidas y bienvenidos a este conversatorio inaugural del ciclo de debates sobre la memoria colonial del CCCB, que además acompaña la exposición del artista sudafricano William Kentridge. Acompanyem a l'artista sud-africà William Kentridge, titulat Allò que no està dibuixat. En primer lloc, ens agradaria agrair la vostra presència en aquest moment tan complicat, amb l'estat d'alarma i que hi hagi tantes persones que hagin vingut a escoltar a la doctora Davis. Actualment ella està a Califòrnia amb unes condicions meteorològiques força complicades i esperem que no hi hagi cap problema amb la connexió d'internet. També tenim tres activistes afrodescendents, Marra Bassa i en Jeffrey, els quals presentaré després. Per a aquelles persones que no em coneixeu, sóc la Isabel Mamadou, estic especialitzada en la lluita contra la discriminació racial gràcies a les Nacions Unides i des de llavors coordino accions en drets humans al marc de les activitats de l'ONU pels afrodescendents. El passat mes de maig, com sabeu, l'assassinat d'un home afroamericà, en George Floyd, va activar una sèrie de protestes a escala mundial impulsades pel moviment mundial Black Lives Matter. Si mirem enrere, podem establir un vincle amb la història de l'esclavisme als Estats Units, on hi havia una llei de 1701 on es deia que qualsevol africà que resistís a les autoritats blanques podien ser mutilats i fins i tot assassinats si fugien. I aquesta és la realitat en la que molts homes i dones afrodescendents estan sent brutalitats i assassinats per la policia, i no només als Estats Units, sinó també a d'altres països, com a Espanya. Els afrodescendents ens trobem sota els estereotips, invisibilitzats i assetjats per les forces de l'ordre, deshumanitzades als mitjans de comunicació i aterrides per les constants imatges i notícies sobre morts i agressions a persones negres. I és per tot plegat que volem posar sobre la taula els desafiaments que tenim com a persones africanes i afrodescendents a Espanya, incloent-nos en les protestes més grans de la història dels Estats Units, analitzant també amb les similituds amb el context espanyol i també el context català. Hem dividit la sessió en tres parts. La primera part, tindrem l'ocasió de sentir a la doctora Davis durant 15 minuts. Després, Basha, Jeffrey i Marra tindran una conversa durant una hora i per cloure tindrem 15-20 minuts per les vostres preguntes. Bé, ha arribat el moment, per tant, de presentar-vos a l'activista, l'acadèmica, l'escriptora Angela Davis, ícona del moviment d'alliberament afroamericà. Porta més de 40 anys lluitant per canviar el sistema de justícia penal als Estats Units. Actualment, la doctora Davis és professora emèrita a la Universitat de Califòrnia a Santa Cruz i segueix treballant pels drets dels grups i col·lectius més vulnerables. Anem a rebre amb un fort aplaudiment a la doctora Angela Davis. Good evening, Dr. Davis. Molt bona tarda, doctora Davis. Que bé tornar-la a veure, que bé. És un plaer i un honor enorme poder entrevistar a una de les defensores dels drets humans més grans del segle XX i del segle XXI. Així doncs, m'agradaria començar donant-te les gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Realment, aplaudim molt la teva presència avui aquí, malgrat les condicions meteorològiques terribles que dius que estàs vivint, i també moltíssimes gràcies per la teva resistència i la teva resiliència. Ha inspirat a moltíssimes generacions d'activistes, incluïda jo mateixa. Per tant, segur que el debat d'avui donarà força a les comunitats negres a Espanya també. Moltes gràcies, tens la paraula. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres i moltíssimes gràcies per haver-me convidat a participar a aquesta conferència. No sé ni on sou, sincerament. Suposo que és de nit, oi? Per vosaltres, per mi és de bon matí. Bé, doncs moltíssimes gràcies a tothom.
Són moments difícils, són moments històrics difícils. La Covid-19 ens ha imposat una situació molt complexa de vida. Moltíssimes gràcies per ser aquí. La crisi sanitària global que experimentem en els últims temps s'ha vist exacerbada per la pobresa, el racisme, el canvi climàtic, és a dir, pel capitalisme global, podríem dir. I realment no estava molt segur de poder ser aquí avui, tal com s'ha comentat anteriorment, perquè on jo vic, ara, a la regió de San Francisco, estem en un moment molt complicat. És a dir, hi ha incendis per tot arreu, cada any és pitjor això dels incendis aquí a la meva regió degut al canvi climàtic. I també perquè tenim un enfocament sempre privat, basat en les empreses. I aleshores què ha passat? Doncs que ningú no pren les mesures de prevenció necessàries. El meu barri, per exemple, està sota amenaça d'incendis. No tenim electricitat. Des d'ahir la nit que no tenim electricitat. Esperem que la bateria que estic utilitzant funcioni i duri durant tota la sessió, perquè és que si no em quedaré penjada i sense connexió a internet. A veure, m'agradaria obrir un petit debat sobre l'estat de la lluita en contra del racisme aquí, als Estats Units. Durant molt de temps, els acadèmics, els activistes, els artistes i altres treballadors culturals i treballadores culturals han insistit en la importància de reformar les institucions. Institucions que són també racistes, fonamentalment racistes, com per exemple les presons i els departaments de policia. Aquestes reformes probablement acabaran fent que encara sigui més profund el racisme estructural arrelat i l'explotació de classe arrelades a les nostres societats. Per tant, estem exigint l'abolició d'aquestes institucions. Ara això està sobre la taula, l'abolició d'aquestes institucions. Ara, hauria de dir que en els últims 50 anys, moltes de nosaltres hem intentat popularitzar estratègies encaminades a l'abolició, com per exemple... En fi, al començament aquestes iniciatives les van liderar presoneres i presoners. I durant molt de temps, com a mínim des de finals dels anys 90, estem argumentant que el desmantellament de les institucions penitenciàries i policials seria un element fonamental del procés per tal de poder derrocar el racisme sistèmic i estructural. Ho hem dit de manera reiterada. L'eliminació del racisme requereix, en primer lloc, d'abolir les institucions estructuralment racistes, és a dir, l'encarnament racista d'algunes institucions. En un primer intent de comprendre el que vam acabar anomenant el complex industrial de les presons, ens vam adonar que aquest sistema penitenciari formava part del sistema capitalista. És un exemple brutal de com el capitalisme racial es basa i es fonamenta en operacions històriques de racisme que generen noves formes de racisme estructural, podríem dir. Aleshores, la demanda d'abolir aquest tipus d'institucions penitenciàries tenia per objectiu destacar precisament crítiques substancials al racisme, amb el que podríem anomenar amb el marc interseccional feminista. És a dir, és allà on vivim els impactes del capitalisme estructural. I això ho poso sobre la taula perquè a vegades això tendim a oblidar-ho, no? La importància de l'abolició, l'abolició com a estratègia cada cop més forta per acabar amb la violència policial i el racisme policial estructural. Ja portem 8 mesos amb aquesta crisi de la pandèmia de la Covid-19. I crec que no ho hauríem pogut preveure mai, oi? No hauríem pogut preveure mai que les mesures encaminades a reduir la corba de la pandèmia acabaria generant les condicions per veure això que estem vivint avui, que és una mena de connivència amb el racisme, jo diria. Assassinats com el d'Omar, Breonna Taylor, George Floyd, és a dir, la gent cada cop és més conscient de que l'impacte de la Covid-19, que és un impacte completament devastador, està afectant de manera desproporcionada la població
negres, les comunitats indígenes i les comunitats llatines, perquè evidentment les persones negres cada cop és més habitual que siguin treballadors de l'àmbit de la salut, de l'àmbit de la neteja, de l'àmbit de la distribució d'aliments, és a dir, són les persones que es veuen forçades a treballar quan la resta de gent es pot quedar còmodament confinada a casa. A més, la discriminació racial es basa en la privatització dels sistemes sanitaris, com per exemple els Estats Units, on tenim un sistema de salut plenament privatitzat. Aleshores, quan veiem vídeos dels assassinats a Geòrgia o el vídeo dels últims 8 minuts de vida de George Floyd mentre suplicava per poder respirar, mentre la policia li apretava el coll amb el genoll, oi? Doncs els que veiem aquestes imatges, ens vam acabar transformant en el que podríem dir un públic indesitjat, és a dir, un públic que no volia veure un linxament però que l'estava veient. I en el segle XXI els linxaments són normalment linxaments en massa, són com execucions, festivals on hi ha un públic mentre la persona és linxada. I això és el que vam veure amb el cas de Floyd. Aleshores, si assumim que les vides negres acaben sent extingides per l'Estat i que normalment aquestes vides són vides de persones, home, doncs això aniria en contra d'una altra realitat, la de la Diana Taylor. Fins i tot aquells i aquelles que no sabíem sobre la història i els vincles històrics de la violència i la brutalitat policial als Estats Units, hauríem de sentir una empatia, no? I hem de començar a reconèixer que ha arribat el moment d'intentar fer quelcom, és a dir, d'acabar amb aquesta xacra de la violència policial. Qui es podria haver imaginat que les principals o les més grans demostracions o manifestacions antiracistes del país es donarien durant la Covid-19? On era una època en la que sabem que sortir de casa i anar a grans concentracions és perillós, oi? I no únicament perquè... Bueno, però és que independentment d'això, la gent va començar a aparèixer per tot arreu del món en manifestacions antiracistes i no només per solidaritat amb el moviment Black Lives Matter i per solidaritat amb la situació als Estats Units, sinó també per respondre a aquesta mena de crida a la consciència sobre el fet que l'esclavitud, el capitalisme, el racisme, el racisme capitalista han acabat generant un entorn que ens ha dut al moment que estem avui. Hagueu de compte que vosaltres esteu parlant d'aquesta qüestió aquí avui, a la nit, al Centre de Cultura Contemporània. Esteu abordant la qüestió del racisme en contra de les persones afrodescendents a Espanya i a Catalunya. Sabeu perfectament que el vincle existent entre el racisme i la violència de l'Estat va molt més enllà d'un problema que afecti només els Estats Units. És un problema que afecta moltes altres parts del món. Recordem el cas de Brasil. L'activista Maria de Franco al Brasil, l'activista negra queer, va ser assassinada per un antic agent de la policia perquè va raptar a la policia i perquè va qüestionar la militarització de la policia. La violència policial a Brasil es cobra més vides que a cap altre país del món. També en els suburbis de París hi va haver assassinats racistes i la seva germana va liderar enormes manifestacions en contra de, i en repulsa. A Iran la gent també s'està aixecant en contra del govern perquè estan memorialitzant els activistes que van ser assassinats en les massacres a les presons. Per no parlar de Sud-àfrica, on encara hi ha protestes en relació al racisme estructural post-apartheid que hi ha a Sud-àfrica, profundament arrelat en els departaments i presons de policia de Sud-àfrica, encara que avui, en teoria, tots els agents de policia de Sud-àfrica són negres, per no parlar dels activistes a Palestina, on realment estan treballant molt dur i ens estan animant a reconèixer la manera com els Estats Units apoyen les estructures repressives dissenyades per Israel per tal de seguir ocupant territoris palestins. Les activistes palestines ens recorden que els agents de policia dels Estats Units, els departaments de policia dels Estats Units, incloent el de Minnesota, on van assassinar a George Floyd, doncs ens recorden que molts d'aquests policies han estat entrenats per l'Estat d'Israel. Jo sé que hi ha hagut enormes manifestacions també a Catalunya per
protestar per la mort de George Floyd, per l'assassinat de George Floyd. Ara bé, tal com molta gent ha destacat, a Catalunya seguiu qüestionant la repressió que ha dut a la presó i a l'exili els líders del moviment independentista català. Però, és clar, és que aquí també hi ha un qüestionament del racisme i realment dono un gran aplaudiment a la feina que la comunitat africana i afrodescendent està fent a Espanya i a Catalunya, perquè és molt bona feina. Als Estats Units és bastant significatiu que el moviment Black Lives Matter ha passat de la marginalitat al centre del debat polític. En les últimes eleccions, en l'últim debat, hi va haver un eslògan en què deia All Lives Matter, totes les vides importen. És una versió més, entre cometes, inclusiva del Black Lives Matter. El que fèiem allà, però, era destacar la tirania d'allò que és universal, perquè l'universal acaba sent, d'alguna manera, difuminat en la categoria de totes les vides. Clar, és com que les vides negres han d'acabar integrades en el concepte de totes les vides, oi? Perquè al final, si acabem sent una minoria numèrica en un conjunt de mils de milions de persones, semblaria com que les vides negres han d'acabar fent una genuflexió al concepte de totes les vides, és a dir, les vides blanques. Ara bé, avui veiem que hi ha un reconeixement cada cop més potent de l'eslògan Black Lives Matter, perquè jo crec que insta aquest moviment a una versió molt més profunda i molt més robusta del concepte de totes les vides, all lives. Per tal que totes les vides importin, les vides negres també han de començar a importar. Crec que ens estem acostant a una nova interpretació dialèctica i a una relació molt més interessant entre allò que és particular i allò que és universal. Ara bé, m'agradaria tornar enrere una miqueta, no?, en la presentació, i dic que des d'una òptica teòrica tota crítica rellevant ha de basar-se en una lluita pel canvi, no? Però, evidentment, qualsevol lluita pel canvi es topa amb resistències, i això és evident, resistències d'aquells que tenen por del canvi radical o d'aquells que depenen tant de les desigualtats, des d'un punt de vista material o ideològic, que aleshores insten a la tradició i a la família per tal d'evitar el canvi radical, oi? Tota demanda de canvi sempre es topa amb estratègies que tenen per objectiu impedir el canvi per tal d'intentar dir, sí, us donarem quatre engrunes, però el que volem és que feu una genuflexió davant del que seria l'estatus quo, no? I això és el que passa sempre que hi ha algú que vol qüestionar l'estatus quo. Sempre hi ha hagut persones que han volgut fer una vida millor per aquells que han estat, per exemple, enviats a la presó. Però durant dècades i dècades, la seva feina ha sigut impossible, no han pogut avançar perquè cada cop les presons s'han convertit en una institució menys canviant i més persistent i perduradora a les societats humanes. El moviment feminista blanc, que considera que parla en nom de totes les dones, han acabat fins i tot utilitzant formes de criminalització de determinats grups de dones que reforcen determinades institucions que perpetren circuits de violència. Cal fer-se amb allò que és mainstream, cal fer-se amb allò que és generalitzat, és a dir, és una manera de generalitzar-se, però també de perdre la capacitat d'actuar com a moviment, perquè a vegades el que comença com un impuls transformador de radical acaba reforçant i enfortint les forces que acaben encara fent més opressió i violència. Aleshores, és bastant complexa utilitzar les estratègies actuals i les eines actuals per realment assolir un canvi, oi? Les presons són racistes i si lluitem només en contra del racisme a les presons, la resta del món seguirà sent racista. El racisme i la repressió no són problemes que puguin ser eliminats de manera aïllada, no. Són problemes que estan integrats
en el propi teixit de les maneres com es fan les patrulles policials, així com la fàbrica de la resta d'institucions que són estrictament racistes i estructuralment racistes. Aleshores, quan s'utilitza la criminalització com a estratègia per la reducció de la violència de gènere, per exemple, què estem fent? Reafirmant els processos socials i polítics implicats en la producció i reproducció tant de la violència personal com de la violència institucional. I és així com, jo diria que el sistema de presons acaba assimilant-se a totes aquestes lluites i reforçant-se i reforçant encara el seu paper més racista que mai. Aquest és el paper de l'estat, el paper del liberalisme i del neoliberalisme. I a vegades hi contribuïm sense adonar-nos-en. Vaig avançant envers les conclusions de la meva presentació. Jo crec que les presons i la policia estan interrelacionats. Per tant, la transformació de qualsevol àmbit, de qualsevol camp, no funcionarà si no hi ha una transformació més àmplia. No podem deconstruir la policia i desenvolupar nous enfocaments de la salut o dels estats de presó sense prendre en consideració moltes altres lluites. És a dir, les coses s'han de fer de manera paral·lela. Hem de prendre molt seriosament la importància, per exemple, de l'abolició del sistema de presons. L'abolició no gira únicament entorn a la negació i revocació d'una institució, no? L'abolició també té a veure amb un procés de reconstrucció de quelcom nou. No ens podem desfer d'allò que és vell i construir coses noves sobre la mateixa base. No, no. Cal tenir una nova base, una nova societat, una nova empremta. El focus avui no es pot posar únicament i exclusivament en el lloc en què ens oposem, sinó que també hem de posar l'atenció en el lloc que volem, no només en el lloc que ens oposem. I en comptes de presons i de policia, què volem? Habitatge, volem educació, volem creació de llocs de treball, volem més art, més música, més amor i persones que prenguin en cura la salut mental, espiritual i física de les persones, en comptes d'aquest capitalisme racista, misògin, transfòbic i violent en contra del medi ambient. Volem més democràcia i més socialisme. Gràcies. Dr. Davis, thank you for this incredible Doctora Davis, gràcies per aquesta declaració d'intencions. M'encanta la manera en què articules aquest moment actual en què vivim com un repte pel racisme, una oportunitat pel canvi. És realment quelcom que m'anima molt. Et presento, si et sembla bé, la resta de curadors. Ara presentaré ara Marra Baixa i en Jeffrey amb la doctora Davis parlaran per precisament revertir les autèntiques conseqüències del racisme sistèmic. Tenim la mà en Marra Júnior, que és mediador intercultural a l'ONG Metges del Món a Euskadi, activista i cofundador del moviment Panàfrica de Bilbao i membre de la comunitat negra, africana i afrodescendent a Euskadi. Molt bona tarda, Marra. També tenim amb la Baixa Changuerra, activista afrofeminista, una de les impulsores de l'organització AfroFemU, membre de la comunitat negra, africana i afrodescendent de Catalunya. Baixa és consellera per la CUP a l'Ajuntament de Mollà i és membre de la Comissió Antiracista d'aquest partit polític. Molt bona tarda, Baixa. I per acabar tenim en Jeffrey de Pans, és integrador social, activista panafricanista i coordinador del llibre Quan som l'enemic, activisme negre a Espanya, on col·laboren diferents veus d'activistes afrodescendents. Benvingut, Jeffrey. Moltíssimes
Moltes gràcies a tots tres, gràcies per la vostra presència i gràcies per haver compartit la vostra experiència en aquest espai. M'agradaria fer una pregunta en primer lloc a la doctora Davis. Doctora Davis, torno a vostè amb una primera pregunta. Segons el que he llegit recentment, les protestes pel rebuig de la violència en contra de Floyd, Breonna Taylor, etc., han dut o han agrupat a moviments que, d'alguna manera, demanen una reducció de fons per la policia i utilitzar aquests diners per a altres necessitats comunitàries. La meva pregunta seria, com ho veus? Molt bona pregunta. Realment és significatiu, eh? Just després del linxament de George Floyd, vam començar a veure algunes senyals en les manifestacions que indicaven a la següent línia. Indicaven que realment la policia ha de quedar sense finançament. Hem de treure el finançament de la policia. Hi ha qui considera que estaven parlant únicament de carregar-nos la policia, d'eliminar la policia i deixar un buit. Evidentment, això no pot ser, oi? El procés de finançar la policia té a veure amb el finançament de noves institucions. És el que deia abans. La pregunta és, per què la policia ha d'abordar problemes de salut mental o de crisi d'ansietat? No estan formats per això. No tenen la capacitat de fer-ho. Hi ha altres professionals que poden abordar les necessitats d'aquelles persones que necessiten compassió, amor, cures. A Minneapolis i a molts altres indrets del país hi ha molta gent que està començant a reflexionar sobre noves agències, noves formacions humanes que puguin garantir de veritat, que puguin garantir de veritat la seguretat de les persones i de les comunitats. Perquè, és clar, la seguretat suposa a la violència. Per què enviem homes armats a garantir la seguretat? És contradictori. Ara, arreu del país, als Estats Units, estem vivint una època d'experimentació. I cada cop més hi ha persones, representants dels governs locals i també de fora dels governs, de la societat civil, que comencen a reflexionar sobre com podem utilitzar els diners que dediquem a la policia per exemple, millorar les polítiques d'habitatge per la població pobra o per les persones negres. Com podem també garantir una millor educació a les persones més vulnerables? Com podem dedicar aquests diners i com podem treure la policia de les escoles? Jo no sé si sabíeu que aquí als Estats Units, a les escoles primàries, en les comunitats negres i en les comunitats marginalitzades de tot el país, hi ha policia a dins de l'escola, és a dir, formen part del procés escolar. A les universitats també hi ha agents de la policia patrullant pels campus universitaris dels Estats Units. Tu, aleshores, estem parlant d'un procés profund, d'un procés ampli, el que ens cal emprendre. Hem d'assumir la idea de que hem de canviar l'estructura de la societat. Hem d'oferir serveis socials perquè les persones que viuen en les nostres comunitats, especialment aquelles persones que han estat històricament marginalitzades i reprimides, com per exemple les persones negres i altres persones de color. Moltíssimes gràcies per haver reflexionat sobre la qüestió del desfinançament de la policia. Parlarem a continuació de migracions. Parlarem a continuació de la dramàtica situació de les persones de descendència africana que arriben a les costes espanyoles i de la situació de les persones afrodescendents que veuen com els seus drets humans són sistemàticament violats quan arriben a Espanya. És una circumstància que va experimentar el nostre col·lega Marra Júnior i crec que ell ara ens vol parlar d'aquesta qüestió. Marra, endavant. Gràcies, Isabel. Moltes gràcies, Isabel. Moltes gràcies a l'Àngela Davis i a tots vostès aquí. Moltíssimes gràcies, gràcies a tothom, a tots els que esteu aquí. I molt bona tarda a
i buenas tardes también a las personas a totes les comunitats que treballeu pels drets de les persones de color i moltes gràcies també a les persones que ens veieu per streaming i també gràcies al CCCB, en especial a l'Enric, que et vas posar en contacte amb mi. Bé, l'Àngela, sens dubte, t'haig de dir que és un honor estar amb tu avui. Moltes gràcies també per tot el que ets i per tot el que representes amb les comunitats afrodescendents i negre-africanes. Sens dubte, m'agradaria presentar-me, en primer lloc, perquè sàpigues des d'on t'estic parlant i alhora també perquè sàpigues que, sens dubte, aquest lloc des d'on parlo representa molts germans i germanes. Soc en Mamadou Ngom, vaig arribar a Espanya l'any 2007, precisament vaig creuar l'oceà Atlàntic i sabem que l'oceà Atlàntic ara encara és un mar que és, sens dubte, la fossa comuna més gran del món on més de 15.000 persones han mort des de l'any 2014. Bé, és lamentable i que no es doni a conèixer per part dels mitjans de comunicació espanyols. Ens mostren imatges permanentment de persones que arriben, quan al cap i a la fi arribar no és haver-se pogut salvar. Però és per això que tenim els CIES, els centres d'internament d'estrangers. Com deia la Mercedes Hernández, la presidenta de l'Associació de Dones de Guatemala, la darrera vegada que vaig anar a Madrid, deia que els autèntics presoners polítics són els migrants, que es veuen privats de llibertat als centres d'internament d'estrangers. I per què? Doncs perquè la llei d'estrangeria espanyola considera que és un delicte a totes aquelles persones que no tinguin el seu permís de residència ni de feina. Els hi prohibeix circular en l'espai públic que es considera com a espai de l'estat espanyol. I emigrar no és un delicte, i les persones no són il·legals, però el sistema, al cap i a la fi, produeix que es trobin en situacions irregulars. Dit això, Àngela, m'agradaria preguntar-te què és el que podem fer, què podem fer per donar encara més visibilitat a la invenció i creació de les fronteres i les polítiques que criminalitzen d'una manera sistemàtica i d'una manera premeditada per deixar morir a tots els habitants del sud del país. M'agradaria també dir que dins d'aquestes polítiques tenim el que són els centres d'internament d'estrangers, tenim alhora la brutalitat policial i tenim, sens dubte, controls i segons el perfil ètnic i racial i la gentrificació. Puc parlar del meu barri, San Francisco, d'allí on vinc. Haig de dir que la policia està molt present. La policia i la seva presència sempre ha marcat les decisions de l'Ajuntament. I, per tant, això acaba fent que hi hagi un desplaçament massiu dels migrants. Moltíssimes gràcies, Mamadou, per la teva contribució. Evidentment, la situació que tu comentes, oi? La vivència dels migrants arreu del món és, tal com he dit anteriorment, el principal problema. És el principal problema de drets civils que tenim avui en el planeta. La principal problemàtica de drets civils és aquesta. La situació dels migrants arreu del món ens recorda que la causa original del que avui vivim és el colonialisme. El colonialisme, l'esclavatge, el sorgiment del capitalisme. Fa uns anys vaig viatjar a Barcelona. Em va convidar al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, precisament, l'Elisabet. I recordo del meu viatge a Barcelona, quan jo vaig viure a Europa, en la dècada dels 60, jo vivia a Frankfurt.
I a Frankfurt hi havia una gran comunitat de treballadors espanyols. I aquesta comunitat de treballadors espanyols estaven profundament marginalitzats a Frankfurt. I més endavant em vaig adonar que les persones afrodescendents i altres persones minoritzades al sud global pateixen exactament els mateixos tipus de discriminació que els treballadors i treballadores espanyols van viure en els 60 a Alemanya. I allà em vaig dir a mi mateixa, que trist que no recordem la nostra pròpia història. Ara bé, el problema que tu has destacat és el problema del segle XXI, Mamadou. A vegades crec que és molt important que intentem imaginar-nos un futur diferent, fins i tot si és un futur utòpic o idealista. I el que això implica per nosaltres és que hem de recordar que la formació dels Estats-nació no és una formació eterna, no perdurarà la resta de la història de la humanitat. Els Estats-nació són producte del capitalisme, del capitalisme burgès. I els estats capitalistes burgesos no perduraran per sempre. Per tant, hem de desenvolupar un vocabulari, llenguatges i maneres d'imaginar-nos el nostre futur. Un futur potser utòpic, com he dit abans, però que no incloguin aquest concepte de frontera dels Estats-nació. De fet, la idea de que la ciutadania té a veure amb uns documents és bastant absurda, si ho pensem. La ciutadania, a mi, em sembla que no deixa de ser un compromís en la millora de les comunitats i en la construcció de formes de democràcia que no discriminin les dones, que no discriminin les persones de color, que no discriminin les persones LGBTIQ. Per tant, Mamadou, la teva pregunta, que anava en la línia de com visibilitzar la realitat dels migrants i les polítiques criminalitzadores dels migrants amb aquest topall que suposen les fronteres. Jo crec que en l'etapa en què vivim és fonamental que ens vinculem els uns amb els altres, les unes amb les altres. Les polítiques criminalitzadores a les que feia referència, a les polítiques d'immigració repressives, doncs també les tenim als Estats Units i a molts altres països del món. Als Estats Units, a Sud-amèrica, també a l'Àfrica hi ha polítiques repressives envers els migrants. Aleshores, evidentment, no tinc una recepta màgica per la teva pregunta, però jo diria que el que ens cal fer és unir-nos, que el que hem de fer és d'aprofundir en l'internacionalisme i reconèixer que es tracta d'una problemàtica d'àmbit global que està patint tothom arreu del món que vol migrar. Aleshores, si realment volem qüestionar el capitalisme global i ho volem fer d'una manera eficaç i eficient, hem de generar noves formes de globalitat i nous internacionalismes, i ho hem de fer nosaltres. Dr. Davis, doctora Davis, nosaltres, dones afrodescendents, ens enfrontem a diferents formes de discriminació, també discriminació per gènere, sexe, origen ètnic, estatus migratori, etc. Però a vegades també patim discriminació dins de les nostres pròpies comunitats activistes negres. I això és el tema que li agradaria abordar a la Basha Changuerra. Quan vulguis, Basha. A tots i a totes, en primer lloc, agrair-vos a tots els que esteu aquí passant una miqueta de fred, però segur que amb l'escalf a l'ànima i al cor de tota aquesta informació que compartim avui, aquesta conversa.
Moltes gràcies a la doctora Davis per deixar-nos aquest temps preciós i compartir amb nosaltres aquestes reflexions que de ben segur seran molt valuoses per a la nostra comunitat. Precisament les meves preguntes van enfocades en això perquè una de les meves principals preocupacions és l'enfortiment de la nostra pròpia comunitat per poder enfrontar-nos a, no només al racisme sinó a totes aquelles discriminacions, com bé deia l'Isabel, que ens afecten i ens interseccionen, però sobretot pel desenvolupament de la nostra comunitat. En aquest sentit, m'agradaria parlar una miqueta sobre les violències basades en els rols de poder, que són dinàmiques que afecten a molts tipus de comunitats, a totes les comunitats. A dintre de la lluita antiracista i també específicament a dintre de la nostra comunitat, de vegades ens trobem en situacions de violència específica que són complexes d'abordar perquè es té por d'alimentar conflictes que puguin generar ruptures o que puguin generar que puguin restar força a la nostra lluita comunitària, no? Situacions de violències contra les dones, misogynoir, colorisme, el tractament de les dissidències sexogeneroafectives, rols d'egos a dintre dels espais de militància. Són temes que ens afecten però que sovint es queden sense tractar per la por a donar-li armes a l'enemic, que en aquest cas és la supremacia blanca. Per tant, amb l'excusa de que la roba bruta es renta a casa, moltes vegades aquesta roba es queda sense rentar. I aquest pes normalment va a sobre de les espatlles dels cossos feminitzats de la nostra comunitat, que a més són els pilars imprescindibles de la nostra acció com a col·lectiu. Per tant, doctora Davis, la meva pregunta és: quines estratègies creu que podem fer servir per frenar aquestes violències intracomunitàries, per sanar col·lectivament des d'una perspectiva de cures, des d'una perspectiva anticolonial, i no perpetuar aquestes dinàmiques de poder en aquesta feina de creació de nous horitzons i nous escenaris, que, com bé he indicat abans, és el camí indiscutible a seguir. A veure, em sumo a l'aplaudiment per la teva pregunta. Eh? És una pregunta superimportant i molt rica. I es refereix a... Clar, a veure, no necessàriament sempre som conscients de... El punt fins a quin punt acabem incorporant i assumint ideologies de l'Estat, a vegades les persones, no en som conscients de fins a quin punt ho fem. I jo crec que els enfocaments feministes han estat molt, molt útils aquelles que són evolucionistes i que volen abordar qüestions d'abolicionisme. Sovint ens referim a l'abolició feminista. I l'antiracisme i l'anticapitalisme feminista han estat nuclears per tal de fer-nos entendre i comprendre que podem treballar juntes. Podem treballar abraçant les nostres contradiccions, que no hem de fugir de les nostres contradiccions. Les contradiccions són la nostra única esperança. Podem gestionar-los, podem evitar les nostres contradiccions, evitar en el sentit de viure-hi, conviure-hi. Una feminista negra fa poc ens parlava del poder de la contradicció, de la potència de les contradiccions, que ens permetran, les contradiccions, desenvolupar estratègies que ens ajudin a abordar les pròpies contradiccions vivint-les, assumint-les, canalitzant-les. Sí que m'agradaria potser posar un exemple d'una qüestió que tu has posat sobre violència en contra de les dones, del
patriarcat, de la transfòbia, de les dissidències de gènere, de les expressions de gènere, etc., que tu has comentat, oi? I a mi el que m'agradaria dir al respecte és el següent. La violència íntima sovint s'ha abordat aïlladament, oi? És com que hi ha la violència d'estat i la violència privada, la violència institucional i la violència privada. I el moviment abolicionista ha anat entenent, i això ens ho ha fet entendre la població empresonada, les dones empresonades, ens ha fet entendre que hi ha una connexió íntima entre la violència estatal i la violència privada. És a dir, hi ha el que a vegades anomenem el cercle de la violència, que va de l'aparatus oficial de l'estat, de violència, dels sistemes policials, dels sistemes penitenciaris. I aquesta violència acaba colant-se als dormitoris, als llits i a les relacions íntimes. I, per tant, és molt més complexa discernir aquestes violències. I no podem pas dir que acabar amb la violència intracomunitària sigui un procés aïllat de lluitar en contra de la violència de l'Estat. Són processos que estan interrelacionats. I crec que cal reconèixer, perquè no ho hem fet prou, les interseccionalitats precisament existents entre les diferents formes de violència, l'estatal i la privada. També cal reconèixer que no hem d'utilitzar necessàriament les mateixes estratègies per combatre la violència estatal que la violència privada. Hem d'utilitzar estratègies transformadores i restauradores, jo diria. En la meva primera observació he fet referència a un concepte que va ser acuñat per una activista, professora, la Minnie Cadden, i ella ho anomena la trampa penitenciària. I ella proposa abordar la qüestió de la violència en el seu conjunt a través de programes que estan relacionats amb la justícia transformadora. I podríem seguir indefinidament, podria parlar-ne durant una hora fins i tot, però crec que no hi ha massa temps, oi? Els dos arguments fonamentals que estic intentant esgrimir són els següents. Un, hem de reconèixer la interrelació entre la violència estatal i la violència domèstica, familiar, diguem-ne com en vulguem, i hem de desenvolupar noves estratègies de justícia transformadora i creativa per començar a abordar la violència en el si de les nostres comunitats, famílies i relacions. Thank you for your excellent. Moltíssimes gràcies per les teves recomanacions sobre estratègies sobre com millorar els nostres moviments activistes. Com saps, estem en la dècada de les Nacions Unides per les persones afrodescendents, que reconeix que la discriminació racial és conseqüència de l'esclavitud i del colonialisme. En el marc de la dècada de les Nacions Unides hi ha grups panafricans que estan millorant la seva visibilitat. Jeffrey Abepa, precisament es voldria referir a aquesta qüestió. Jeffrey, endavant, quan vulguis. Vulguis, Jeffrey. Isabel, moltíssimes gràcies, Isabel, per la teva presentació i felicitats per la feina que has anat desenvolupant com a coordinadora de l'equip d'implementació de la dècada internacional dels afrodescendents a Espanya. Molt bona tarda a tothom i especialment a la nostra especial convidada, la doctora Davis. Sens dubte és un somni poder tenir una conversa amb vostè avui. Molt bona tarda també. Una calorosa salutació a tots els germans i germanes que esteu aquí al públic i com tothom que estem aquí a l'escenari, lluiteu sense fi per defensar el dret de les persones africanes i afrodescendents a Espanya i d'altres indrets del món.
És simbòlic, sens dubte, que estiguem a un pati que es diu el Pati de les Dones i que aquest espai ara estigui ple de dones per participar a aquesta conferència. És, sens dubte, un col·loqui el tema del qual no és el feminisme i, amb tot, la major part de persones que heu vingut avui aquí per participar a aquest esdeveniment sou dones. Aquest fet subratlla una vegada més l'importància que té el feminisme i el vostre lideratge com a motors de la nostra lluita. Com a activista panafricanista reivindico el llegat d'en William Edgar Du Bois. Sens dubte, se l'ha considerat com un dels grans impulsors del moviment panafricà. Entre les seves fites se li atribueix a Du Bois el fet d'haver connectat la lluita del poble afroamericà amb la lluita de l'alliberament del continent africà. Va organitzar diversos congressos panafricans i alhora també va establir relacions diplomàtiques amb polítics com en Kwame Nkrumah, el primer president de Ghana. Cal recordar que als anys 60, l'època daurada de les independències a l'Àfrica, el mateix Du Bois o l'escriptora també Maya Angelou es van establir a Ghana per poder contribuir al bon desenvolupament d'aquell país. En el cas d'en Du Bois, per treballar en el desenvolupament d'una enciclopèdia panafricana desenvolupada per Kwame Nkrumah i també en el cas de la Maya Angelou per treballar a la Universitat d'Accra. Doctora Davis, la meva pregunta és la següent. Pel que fa a les noves generacions d'activistes afroamericans, els hi preocupa la situació sociopolítica del continent africà o la seva lluita es centra o es limita a la situació de la població negra als Estats Units d'Amèrica? M'agradaria saber fins a quin punt els moviments vinculats amb l'activisme negre actualment tenen aquesta perspectiva que deia quan abans he parlat de Du Bois o de la Maya Angelou, que els preocupa no tan sols el que passa al continent africà, sinó també, com vostè ha ben dit, els preocupa la situació de les comunitats negres a la diàspora, com Ariel Franco, Franque Márquez i d'altres. Moltes gràcies. Abans que res, moltíssimes gràcies per posar sobre la taula aquesta qüestió i per fer referència a Du Bois, per invocar a Du Bois. Totes les que hem intentat desenvolupar moviments abolicionistes, l'anàlisi de Du Bois ha estat clau. Aleshores, així mateix, la concepció panafricanista de Du Bois, des del meu punt de vista, és de les més progressistes, és el model més progressista de panafricanisme, perquè Du Bois argumenta que el vincle entre persones de descendència africana arreu del món no es basa en quelcom biològic, no. Ell argumenta que la vinculació és política, és antiimperialista. I la nostra unitat, crec, ha de ser la unitat en la lluita. La unitat que té per objectiu anar envers un moment històric que ens permeti generar unes condicions proclius per tal que el món sigui democràtic. Un món en el qual haguem pogut acabar amb el racisme, expulsar-lo del món. Evidentment, quan analitzem la història del moviment activista negre als Estats Units, doncs es tracta d'una història que sempre ha estat vinculada amb Àfrica. El moviment
antiracista i activista, sempre ha estat connectat amb Àfrica. De fet, durant els 60, a mitjans del segle XX, el moviment pels drets civils als Estats Units es va gestar en un període durant el qual Àfrica lluitava per la seva alliberació. Era l'era de l'alliberament africà i els negres als Estats Units, crec, se van sentir molt inspirats en relació al que estava passant al continent africà. Ara, a resultes de l'excepcionalisme americà durant aquesta era d'ideologia neoliberal i de capitalisme global, doncs crec que malauradament no hem evolucionat com hauria estat desitjable, és a dir, no hem mantingut aquest vincle amb Àfrica. Gràcies per la teva pregunta, gràcies per la pregunta que m'has fet, perquè és molt rellevant. M'agradaria dir que hi ha alguns moviments que són conscients de la necessitat de seguir amb el panafricanisme. I estic pensant en una de les fundadores del moviment Black Lives Matter, la OCLU. Ella mateixa és descendent de migrants nigerians. I ella, així com d'altres, sempre insisteixen en la importància i la necessitat de donar resposta a la crida que s'està fent des de Nigèria per part d'aquelles i aquells que pateixen la violència de la policia. També hi ha un moviment evolucionista en contra de la policia de Nigèria. Em sembla que es diuen els ZARS, l'esquadró especial de lluita en contra de dels robatoris, o no sé ni com en diuen. Hi ha molta repressió policial a Nigèria. Crec que també ens ajudaria molt a adoptar un enfocament basat en Sud-àfrica i reconèixer que Sud-àfrica té una campanya bastant potent en contra de la violència policial. I analitzar les campanyes que apliquen a Sud-àfrica també ens ajuda a entendre la importància de combatre el racisme estructural. Evidentment que hem de canviar l'origen ètnic dels agents de policia, la composició ètnica. A Sud-àfrica, per exemple, a Sud-àfrica, deia, la composició ètnica de la policia és majoritàriament negra i tenen el mateix problema que la resta de països, que el Brasil, el que tenim nosaltres als Estats Units, on els agents de la policia han utilitzat les pitjors formes de brutalitat en contra de persones negres. Sé que tenim poc temps per analitzar-ho en profunditat, no podem obrir un debat en profunditat sobre la qüestió, que mereix molt detall. Ara bé, crec que l'internacionalisme, un cop més, és molt important, més important que mai, especialment hagut de compte de la importància del capitalisme global i del que... I quan parlo d'internacionalisme em refereixo, evidentment, també a la solidaritat internacional, solidaritat amb els que pateixen a l'Àfrica i arreu del món, perquè la principal població de persones afrodescendents fora del continent africà es troba al Brasil. I quan analitzem les campanyes en contra de la policia, la brutalitat policial, la violència policial al Brasil, tal com he dit en el meu comentari inicial de la meva presentació, doncs Maria de Franco va ser assassinada perquè estava posant en qüestió la militarització de la policia al Brasil i el fet que hi ha molts joves negres que han estat assassinats per la policia, molt més que no pas als Estats Units, i això està passant al Brasil. Per tant, gràcies Marra per la teva pregunta i gràcies també per la feina que esteu fent. Tinc moltíssimes ganes de llegir el teu llibre sobre activisme negre a Espanya. Moltíssimes gràcies. I també moltíssimes gràcies a tots els que heu treballat, a tots i totes les que heu treballat en el marc de la dècada de les Nacions Unides per les persones afrodescendents. Doctora Davis, què ens en dius de les eleccions presidencials? Tens optimisme, tens cap optimisme amb el futur en relació amb les lluites racials?
A veure, estem nervioses, Estem nervioses perquè recordem el que va passar ara fa 4 anys, quan les enquestes deien que la Hillary Clinton anava per davant a les enquestes i precisament degut al sistema d'esclavatge que tenim en el sistema electoral, recordem que els col·legis electorals són institucions produïdes durant l'era de l'esclavitud per tal de garantir que els estats eren representats per una minoria blanca. Aquest és el sistema electoral. Els blancs han de tenir més poder que els negres en el sistema electoral i que les minories en general. A veure, tinc certa esperança, perquè sembla ser que arreu del món, o arreu del país, millor dit, la gent va reconeixent que si realment volem assolir alguna fita important, alguna victòria en els propers temps, en aquesta lluita contra el racisme, de la xenofòbia i del tractament repressiu dels migrants, doncs que, i també, evidentment, el canvi climàtic, doncs que el primer que cal fer és fer fora aquest senyor que ocupa la Casa Blanca actualment. A veure, tinc certa esperança, però també estic molt nerviosa perquè sabem que hi ha hagut moltes expressions de feixisme. Hi ha una tornada al feixisme. A Espanya això ho enteneu perfectament, molt millor que molts altres pobles del món, oi? La tornada al feixisme. Ara bé, tinc un optimisme moderat, al mateix temps que, encara que el candidat demòcrata sigui escollit, això no vol dir que haguem obtingut cap victòria, No. Nosaltres no votem a candidats que ens canviaran el món i que ens guiaran vers la llibertat. No. Estem simplement intentant aplanar el terreny per tal de que el nostre activisme pugui florir i suposar una diferència, seguir fent una diferència i poder seguir lluitant en contra del capitalisme racial i en contra de l'heteropatriarcat, en contra de la transfòbia, en contra del negacionisme del canvi climàtic i per tal de poder expressar la nostra solidaritat amb les persones amb discapacitats i altres col·lectius minoritzats. Aleshores, jo les eleccions no les interpreto com quelcom nuclear, Les eleccions de per si, el resultat de les eleccions no determinarà res, no determinarà pas el futur. Guanyar a les eleccions té a veure amb generar, com deia, un espai on els artistes, els activistes, els intel·lectuals que estan compromesos amb el procés de crear un nou món pugui florir. Gràcies, doctor. Gràcies, doctora Babies. Tenim una última pregunta abans de donar la paraula al públic. Marra, passamos a la última pregunta. Marra, l'última pregunta per tu. Molt ràpidament per poder oferir la possibilitat al públic. Tenim molt poc temps. Gràcies, Isabel. Moltes gràcies, Isabel. Bueno, mi segunda, bueno, y última pregunta. La meva segona i darrera pregunta, el que m'agradaria saber realment és reconèixer, fer un reconeixement a tots els moviments negres, no?, que tenim a l'estat espanyol, que han articulat discurs i que han denunciat, sens dubte, tota la violència que vivim diàriament. També m'agradaria saber si reps informació o si ho reps des de fora, no?, la feina que estem duent a terme com a moviment antiracista a tot el moviment, a tot l'estat espanyol i també a les nostres víctimes, perquè aquí nosaltres també en tenim de víctimes, com per exemple el cas de Yin Yai, que és la policia que va assassinar aquí a Pamplona, i el cas de Mambai a Madrid i Mamor a Salou, i també d'altres casos que bé, no ens van transmetre la informació suficient i tampoc els mitjans de comunicació ho recullen ni ens expliquen la història de veritat. M'agradaria saber si
des de fora, realment us arriba aquesta informació de les víctimes que tenim aquí a l'Estat espanyol? Sí, ens arriba informació, però només quan la busquem de manera explícita. He de reconèixer que no sabia que hi havia tant activisme a Espanya, tantes comunitats afrodescendents implicades en l'activisme a Espanya. No ho sabia fins fa poc, no ho sabia abans de viatjar a Espanya. I no sé si podem fiar-nos dels mitjans de comunicació actuals per tal que ens enviïn, diguem-ne, missatges i informació necessària per tal de construir els moviments de solidaritat que necessitem. No sé si els mitjans de comunicació actuals hi contribuiran, però he de dir que probablement el repte més important de l'era en què vivim és potser mantenir vincles, crear i mantenir vincles. I ho podem fer amb les xarxes i amb les noves formes de comunicació basades en les noves tecnologies de la informació i de les comunicacions. Hem d'aconseguir mantenir el vincle. Assumeixo la pregunta que em formules com un repte, el saber més del que està passant arreu del món, per tal de generar consciència sobre les maneres que tenim de vincular-nos amb aquells que pateixen el racisme i la repressió arreu del món, a Espanya, en el cas que ens ocupa, oi? I arreu d'Europa i en altres indrets del món. Moltíssimes gràcies per destacar la importància d'aquesta qüestió, que és el generar vincles, el generar espais globals, moviments de solidaritat des de baix. És a dir, cal que hi hagi vincles de base per tal de respondre al dany terrible que el capitalisme global està imposant a les nostres comunitats. Vamos a pasar a las preguntas. Moltes gràcies, doctora Davis. Ara passarem a les preguntes del públic, si us plau. Sigueu molt breus perquè la doctora Davis pugui respondre la major quantitat de preguntes possibles. No sé on heu deixat el micròfon. Bon dia, doctora Davis. Sí, volia fer un comentari molt breu. Abans ens has parlat del capitalisme i del feminisme i de la interseccionalitat entre el capitalisme i el feminisme i també ens has parlat del socialisme. M'agradaria preguntar-te com veus el futur del socialisme i com veus el futur de, o millor dit, quin paper jugaran els activismes socials, activismes antiracistes i feministes dins d'aquest socialisme del futur? Contesto ara o me n'apunto unes quantes? Podria repetir la pregunta? Que si contesta. Yes, you can answer the question. La pregunta s'ha entès, la pregunta s'ha entès. L'Àngela Davis ens pregunta si el servicio de interpretación. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies. I, per cert, és una pregunta que m'interessa molt, la relació entre les lluites feministes, les lluites antiracistes i la relació entre les diferents lluites en el marc del feminisme, del socialisme, perdó. A veure, en primer lloc, va la resposta. El capitalisme és perillós. I s'ha cobrat la vida d'un número infinit de persones arreu del planeta. Quan parlem de capitalisme, tal com ho fa en Robinson, el politòleg,
El capitalisme, diu ell, es basa en les fundacions del colonialisme i de l'esclavatge, i de la violència, i del dolor, i del patiment infligits pel colonialisme i per l'esclavatge. Atacs en contra dels pobles indígenes, atacs en contra de les persones afrodescendents, de tota naturalesa. Aleshores, la meva primera resposta seria la següent. Jo no veig com podem, en última instància, acabar amb el racisme si no generem noves vies d'organització socioeconòmica i les bases socioeconòmiques de les nostres societats. Jo no concebo una societat capitalista sense racisme, sense heteropatriarcat i sense la resta de formes d'opressió típiques del capitalisme. Dit això, crec que ja cada cop som més els que reconeixem que fins i tot si sabem com estem tots influenciats pel capitalisme, pels mitjans de comunicació, l'hem de qüestionar. L'hem de combatre. Perquè mentre uns pocs homes monopolitzin la riquesa del planeta sencer, i sabem que la concentració de riquesa és increïble, és a dir, molt poques mans amassen, cada cop menys mans amassen tota la fortuna del planeta. I la fortuna del planeta correspon a la gent d'aquest planeta. I l'única manera de garantir l'equitat és anar envers un ordre socioeconòmic que es basi en les necessitats dels éssers humans i no en el mercat i en els beneficis en mans d'uns pocs. A veure, jo estic molt entusiasmada de que cada cop més joves, aquí als Estats Units com a mínim, comencin a entendre i a reconèixer que el capitalisme no és la solució i que cal incloure en les nostres lluites en contra de la transfòbia, en contra del racisme, en contra del patriarcat, en contra de tot allò que és danyí, la consciència sobre les estructures de les nostres societats. Són les estructures el que cal transformar per assolir més fites. Aleshores, dir una última cosa, també m'agradaria. M'encanta veure com cada cop més, en poc temps, en un plaç de temps més aviat breu, cada cop hi ha més i més persones que comencen a reconèixer el caràcter estructural i institucional del racisme. Quan parlem de racisme estructural, quan parlem de racisme institucional, també ens estem referint simultàniament a les estructures capitalistes i a les institucions capitalistes. Crec que estem en un moment en què hem de començar a, de manera molt explícita, incloure la lluita anticapitalista en la resta de lluites i incloure el socialisme en els nostres anàlisis i pràctiques militants. Una pregunta más, compañeros. Simplemente avisaros que desde aquí no se escuchan bien las preguntas del público. Només dir-vos que des d'aquí no sentim bé les preguntes del públic. Sí, un poquito más alto. ¿Qué opina sobre que ciertos sectors del feminisme blanc que alguns sectors del feminisme blanc cregui que la feina sexual és precisament, i ho tinc en compte, les treballadores sexuals, i què opina vostè sobre el treball sexual? Well, tal com he dit abans, en les meves intervencions inicials, ens identifiquem amb el que anomenem feminisme abolicionista. I a Europa, i arreu,
formations, feminist formations, hi ha grups feministes que demanden l'abolicionisme de la prostitució, o el que és conegut com el feminisme evolucionista. Ara bé, nosaltres ens distingim molt d'aquells que no volen reconèixer els drets de les treballadores sexuals a organitzar-se i, diguem-ne, abordar la seva situació d'una manera autònoma. Jo tinc la sensació de que sempre acceptem el lideratge d'aquells que estan més a prop del problema, massa a prop del problema. I sabem que arreu del món hi ha hagut formacions molt importants de treballadores sexuals que no només han intentat organitzar sindicats de treballadores sexuals i organitzar-se també de manera aïllada i de manera, diguem-ne, comunitària sobre els seus drets i les seves percepcions. I a més, aquestes comunitats de treballadores sexuals també han treballat per l'abolicionisme penitenciari. Si mirem enrere en la història, de l'empresonament com a càstig, veiem que les treballadores sexuals històricament han estat les principals víctimes d'aquests empresonaments, com entesos com a càstig per un comportament considerat immoral. També és el cas de les persones trans. I n'hem après moltíssim dels activismes trans i dels activismes de les treballadores sexuals. Hem entès molt sobre com funcionen les institucions, també sobre les relacions existents entre els aparatos repressius i els aparatos ideològics. El fet de que les presons són aparatos ideològics, així com aparatos repressius, oi? Perquè, clar, la presó és el paradís del binarisme de gènere, combinat amb el barbarisme. Gràcies. Només tenim temps per una pregunta del públic i després farem una pregunta d'algú que ens estigui escoltant online. La meva pregunta, doctora Davis, té a veure amb els mitjans de comunicació massius. Els mitjans de comunicació massius són una mala representació sovint de les persones que representen el sud global o persones que a vegades tenen algun tipus de connexió històrica o física amb el sud global. Persones de color, vaja. Aleshores, les generacions joves, jo i els meus col·legues periodistes joves, ens plantegem com podem contribuir a corregir aquest desequilibri existent en els mitjans de comunicació generalistes en relació a la mala comunicació periodística entre el nord i el sud. Aniria per aquí la cosa. En primer lloc, és molt important això que dius. És molt important reafirmar la capacitat de les persones que habiten el sud global de liderar també lluites globals en el sud global. Aleshores, sens dubte, molts dels debats que es plantegen avui encara van de baix cap a dalt, però el lideratge es dona en el nord global. I jo sé que molts activistes, molts intel·lectuals en els últims anys demanen que hi hagi més vincles sud-sud, és a dir, vincles entre comunitats i pobles del sud global que no necessàriament es canalitzin a través del nord global. El que jo crec que aquí als Estats Units també passa, Als Estats Units sembla com que sigui considerat el centre de les lluites en contra del racisme. Ja n'hem parlat abans, oi? En relació al fracàs aquí als Estats Units pel que fa a la presa de consciència sobre les lluites antiracistes que tenen lloc a Espanya i arreu del món, oi?
Aleshores, com que a vegades ens sentim al centre de l'univers, al malic de l'univers, és cert que la comunicació flueix poc. Hi ha molts mecanismes que ens permetrien. També aquí al Nord Global beneficiar-nos d'assumir i delegar lideratges al Sud Global. Jo abans he fet servir l'exemple del Brasil. He abocat l'assassinat de la Maria de Franco, assassinada per un ex-agent de policia per la seva participació en una lluita en contra de la militarització i de la violència policial de les forces de policia a Rio de Janeiro. A més, estava implicada en comunitats LGBT. Aleshores, la seva lluita ens va resultar superinstructiva aquí als Estats Units. Els meus viatges al Brasil sempre aprenc un munt de coses i sempre uns quants americans ens demanen que representem el feminisme negre. I quan viatjo al Brasil, jo sempre dic, nosaltres n'hem après un munt de les activistes del Brasil i de l'instaurament del feminisme negre al Brasil, que té una trajectòria absolutament diferent a la dels Estats Units. I he de destacar que, en comptes de... Em sento absolutament interpel·lada a dir que el fet de ser dels Estats Units no vol dir que en sapiguem més que la resta. No tenim pas la resposta a res. Tot i que sovint se'ns publica més, que no pas a autores intel·lectuals del Brasil, doncs que quedi molt clar que és una qüestió també de les desigualtats estructurals. Nosaltres podem aprendre un munt de països com el Brasil, on precisament per la composició ètnica i precisament degut a les pràctiques religioses d'origen africà, les dones tenen més lideratge. I això, de fet, ja ho he dit abans, al Brasil les treballadores domèstiques negres han avançat molt més en les seves lluites que les treballadores domèstiques als Estats Units. Elles tenen sindicats i podem aprendre un munt de coses, un munt de teories, un munt de pràctiques que han evolucionat al Brasil. I això es podria replicar arreu del sud global. Crec que hem de repensar com podem revaloritzar el lideratge de les persones del sud global, perquè és una tasca urgent. I, a més, cal enfortir les nostres connexions i la nostra solidaritat per tal de posar de manifest el paper fonamental del lideratge que hi ha al sud global i que està sovint silenciat. Doctora Davis, ens queda una última pregunta d'algú que ens està seguint via streaming i la pregunta és la següent, la llegiré. Analitzant les principals eines que ens permetran avançar envers l'equitat i la justícia social, com podem utilitzar les dades per tal que els representants polítics entenguin millor les nostres demandes? No he seguit gairebé la pregunta, me la podries llegir més a poquet a poquet? Sí, la nostra seguidora ens diu, analitzant les diferents eines que ens poden ajudar a avançar envers l'equitat i la justícia social, quin paper pot jugar la qüestió de les dades, del Big Data, suposo, a abordar... Data. D-A-T-A. Oh, data, information. Ah, data, informació, ara. Wow, quina pregunta. És una pregunta molt interessant perquè, clar, estem en el món de les dades, oi? El desenvolupament de nous mecanismes de producció de dades, de nous mecanismes de comunicació, nous mitjans i vies de comunicació, nous canals, ens ha ubicat en un punt on podem reavaluar el que estem intentant fer, oi? I jo no estic massa segura de
Què vol dir la pregunta? No, a què es refereix la pregunta quan diu data, informació? És a dir, es refereix a la qüestió dels algoritmes? Els algoritmes sovint també són racistes. Habitem un entorn molt diferent. I m'agradaria aprofitar aquesta oportunitat per dir que el coneixement és molt important. Ara bé, el coneixement no sempre vol dir informació. Jo crec que sovint, i degut a que hi ha una enorme prevalença de canals digitals de producció d'informació avui en dia, doncs tendim a oblidar potser que les dades o els fets, el data, no? La informació aquesta que trobem per internet, no és coneixement, especialment als Estats Units, tenim aquest ocupa a la Casa Blanca que diu que la informació se la pot inventar i que si la vas repetint i repetint i repetint i la repeteixes fins a la societat, qualsevol mentida s'acaba convertint en veritat. D'altra banda, també m'agradaria destacar que, tot i que és molt important insistir en la importància de la ciència, en el paper de la ciència, hem de reconèixer que la informació i el coneixement no són el mateix. És a dir, el coneixement és una anàlisi crític de les dades, no? És un aprenentatge crític, és un qüestionament, és una interrogació sistemàtica sobre la informació. I jo crec que la teoria crítica, és a dir, el compromís crític amb l'entorn polític i cultural, també social, el qüestionament crític de les ideologies, dels coneixements, la teoria crítica, el pensament crític és més important que mai abans en la història. Sí, la reflexió crítica és el que necessitem per fomentar una reflexió holística, especialment en els temps que vivim. Moltíssimes gràcies, doctora Davis. Gràcies per la llum, gràcies per les recomanacions, gràcies per haver acceptat tantes i tantes preguntes. Esperem que en la propera ocasió ens puguem veure cara a cara i que també els resultats de les eleccions als Estats Units siguin el menys negatives possibles. A totes les persones que gràcies a tothom, a tothom que ens heu acompanyat. Moltes gràcies. Levanta-los. Gracias.